Molt bon dia, moltes gràcies per venir. Anem a fer una presentació, intentarem anar una mica ràpid, doncs estem amb una mica de retard, sobre l'Agència d'Innovació de l'IDIAP Jordigol. Jo sóc el David Verde, que sóc el responsable de l'Agència d'Innovació d'aquí de la Casa de l'IDIAP, i anem a veure què us hem d'ensenyar. Com està composada aquesta agència? La idea és que hi ha un nucli executiu que està composat per la direcció de l'IDIAP Jordigol i el propi personal de l'agència per prendre les decisions executives i el dia a dia. Però tot això evidentment està suportat per tota la resta de les persones que treballen a l'IDIAP i no només a l'IDIAP. De fet, aquí veieu que també tenim el suport de la direcció científica, de la UTR i de totes les USR, les unitats de suport a la recerca, que tenim atenció primària a tot el territori. La idea és que tots treballem en equip i després veureu alguns exemples de per què diem això. I evidentment després tenim altres coses a fer. Després hi ha estadístics que us poden donar suport, la unitat de gestió de projectes, l'RC, que és la part administrativa de la casa, altres investigadors de l'IDIAP, altres persones que treballen al CAP, ja no només personal assistencial, sinó que fins i tot ja ho veureu personal administratiu. Tots formem part d'aquesta família i la idea és que treballem plegats i ho tirem endavant. I després també poden haver, evidentment, altres serveis externs, altres aliances que puguem tenir que el que fan és complementar que nosaltres potser en algun moment no podem fer o no podem aportar. Sempre amb una vocació, com ha comentat el Pep, de servei, de donar-vos un cop de mà per tirar endavant les vostres idees. Un dels primers èxits que ja s'ha comentat aquí i que el comentaré molt sumerament perquè després el nostre company de l'IDIBEI, el Mario de la Cuesta, us comentarà amb una mica més de calma, és que formem part de l'ITEMAS, que és la xarxa per excel·lència d'innovació de la Carlos III i per tant estatal. I en aquest sentit nosaltres també formem part d'una altra xarxa, una subxarxa, que és l'Aliança del Mediterrani, que és amb totes aquestes institucions que teniu aquí de l'Art Mediterrani, amb les quals treballem plegats per mancomunar serveis i per fer coses en comú i per tirar endavant projectes i ajudar-nos els uns als altres. Aquesta xarxa ITEMA sobretot està pensada amb la idea de fer aquesta translació cap al sistema de salut. O sigui, que les coses que fem no es quedin en un calaix, no es quedin en una presentació, no es quedin en un pòster o en un paper, sinó que tirin endavant, perquè és la forma que arribi la societat, que al final a tots nosaltres ens ajudi el que estem fent, als nostres familiars, als nostres amics. Doncs l'Agència d'Innovació hem dividit el que fem, les nostres activitats en unes internes i externes. Internes, evidentment, és pels nostres equips d'investigació, pels nostres professionals de salut de primària, i les externes, perquè ens han donat que podem fer coses que cap a l'exterior els podem donar coses que ells no tenen i que són molt interessants. Llavors, les activitats internes, evidentment, són el suport en general, la promoció, la formació, participar en convocatòries d'innovació, amb la idea sempre d'aconseguir aquesta translació cap al sistema de salut, també la creació de spin-offs, i al final la idea és que això que fem aquí ho podem transferir, com deia, al nostre sistema de salut, però també a altres sistemes de salut. A Espanya hi ha 16 sistemes de salut més, però a Europa hi ha molt més. I si una cosa ens serveix al sistema català de salut, evidentment que li ha de servir a altres sistemes. I això ho podem fer més gran. Llavors, les activitats que fem externes també de vegades els donem suport a convocatòries d'innovació. Després tindrem això, donem suport també a participar en algunes coses que ells, per la raó que sigui, no tenen medis de fer, no tenen personal, no tenen el coneixement. Per exemple, algunes empreses tecnològiques, sobretot conformades per enginyers, que si fan aquesta part clínica que tenim nosaltres, que teniu vosaltres i que podem aportar. El Real World Lab, que és un Living Lab, que després explicarem amb una mica més de calma, compra pública innovadora i un segell de qualitat, que les coses que fem aquí podem explicar que s'han fet d'una forma determinada i que s'han fet de la forma que s'ha de fer. Què fa les activitats internes? Com us deia, hi ha 3: promoció de la innovació, la formació i el suport. Si seguim, una és aquestes jornades anuals, o que intentarem fer anuals si no es ve una altra cosa com un míssil nuclear o qualsevol cosa semblant, que les intentarem seguir fent. Visitar totes les USRs per tenir el contacte de primera mà. El nostre centre té una cosa molt única, que és que està a tot el territori. Per tant, hi ha molta gent diferent, amb molts coneixements diferents i per tant pensem que hem d'estar a prop d'ells. Llavors els hem de visitar i hem d'estar amb
serveis, tot el que puguem. La idea és que d'aquí un temps pugui sortir una convocatòria interna anual d'idees amb la idea de donar suport a aquelles idees, un suport una mica més extra a part del que donem per tirar-les endavant. La participació i temes i l'ICM ens permet accedir a moltes coses, al suport d'altres centres, com per exemple l'IDIVEI, i a l'accés a molts serveis i molta capacitat per fer coses més enllà del que nosaltres sols podem fer. I per últim també tenim a l'Innovix, que entenem que un temps es tornarà a activar o estarà més actiu i del qual nosaltres evidentment formarem part. A part de formació, nosaltres a través d'ICEM, d'ITEMAS i per exemple l'IRISE, que després igual us pot explicar el Vicent que també participarà, hem intentat fer una formació que sigui una per l'equip evidentment d'innovació per poder donar suport d'una forma piramidal, donar suport a tota la resta de gent que tenim a tots els centres i després també una formació específica quan es ve algú a donar que ens ve amb algun projecte amb la idea de que ells tinguin realment una formació específica per les seves necessitats. De vegades ens falten coses i la idea una mica és poder-los ajudar a accedir. I tenim, aquí us he posat uns quants logos de coses que ja han fet, algunes coses són internes i altres les externalitzem, però sempre amb aquesta idea de donar suport i de donar un servei. I després una formació transversal a tota la resta de persones que treballen tant a l'IDIAP com de fet a tot el sistema català de salut de primària. La idea és que anem fent cada vegada més coses, anem obrint i que pugueu participar i tothom es pugui anar formant. Com donem suport a una idea? La idea bàsica és que se'ns acudeix aquella idea, ens sentim en aquell moment innovadors, hem trencat alguna cosa, pensem que alguna cosa es pot fer millor i a través ja sigui de la USR d'un formulari que tenim penjat a la nostra web i que avui de fet quan acabem us repartirem per si teniu alguna idea podeu fer el primer croquis, la primera idea ja ens la podeu passar i a partir d'aquí el que fem és intentar tenir una primera reunió en un temps molt petit amb vosaltres perquè aquesta idea, aquest ímpetu que tenim no es perdi i poder parlar amb vosaltres el més aviat possible, fer una primera avaluació i crear un equip específic de suport per a aquest projecte. Si és un projecte, m'invento, que té a veure amb temes de diabètics, doncs buscarem els nostres grups de recerca, els nostres equips que ja en saben molt d'això per formar part. Si és de qualsevol altra cosa, buscaríem aquest suport intern dels altres companys que tenim per poder fer. I l'equip sempre està fet ex expresso per poder-vos ajudar a tirar endavant la idea. Després d'aquí surt un informe final amb un pla de desenvolupament amb la qual la idea al final pot ser anar donant passos fins a arribar a aquesta implementació, aquesta arribada al mercat, diguem-li com vulgueu. Al final que tots podem gaudir d'alguna forma de la implementació d'aquesta innovació. I això pot ser recerca de socis. Què pot passar? Normalment nosaltres som clínics i desenvolupem alguna cosa on necessitem uns enginyers, uns informàtics. De vegades tenim la tendència d'intentar fer-ho amb la gent que tenim, algú que s'apanya, algú que pot fer, però si tenim aliats i us podem buscar gent que de veritat ja ho fa, fins i tot ja ha fet una mica el que necessiteu o ja ho té, pot ser una mica millor. Per tant, us podem ajudar a buscar recursos, ja sigui amb altres socis, ja sigui amb convocatòries, etc. Propietat intel·lectual, us podem ajudar a plantejar des del dia zero quina pot ser aquesta trajectòria per tal que ho podem protegir i siguem nosaltres que puguem gaudir, que no s'aprofiti un tercer i que fem les coses de la forma legal. Com us deia, el tema de formació i evidentment convocatòries. Al final el gran problema que tenim de recursos és econòmic, normalment ens falten els calés, mans normalment en tenim, intentem fer tot el que puguem, fins i tot moltes vegades fora del nostre horari, però al final les limitacions sobretot són els calés, doncs és intentar buscar convocatòries. I aquí, en tot aquest procés, us donem suport no només des de l'Agència d'Innovació, sinó evidentment des de cadascuna de les USRs. Quines cosetes us podem explicar que han passat? De moment hem rebut 20 propostes internes que hem intentat ajudar a tirar endavant i 16 propostes externes rebudes. I el que hem anat fent és començar a fer una roda, enviar per exemple dues propostes de l'IT Health enviades, estem ara escrivint una convocatòria de l'European Innovation Council, estem preparant, hi ha 2 equips que han participat en el de Collider, que és una incubadora del Mobile World Congress,
i que de fet aquest any dels 3 equips, l'any passat, dels 3 equips, si no recordo malament que hi havia a Salut, 2 eren nostres i això està molt bé, jo crec que és una molt bona fita. Hem enviat 2 propostes, s'ha enviat una d'ETS i una altra que enviarem aquesta setmana del Ministeri. Hi ha 4 propostes a altres convocatòries diferents d'innovació que hem trobat i també tenim una cosa que ja us avanço perquè ara parlarem del Real World Lab, que és molt probable, espero que al juliol ho puguem tancar, que formem part d'una xarxa de l'EIT Health, una xarxa de la Comissió Europea, de Living Labs, per poder donar serveis a ja sigui altres centres de recerca, startups, spin-offs, i estem ara, vam fer la proposta, vam tenir l'entrevista la setmana passada, i esperem aconseguir ser una dels 20 Living Labs que hi haurà a Europa donant suport, diguem-ne, a tots els emprenedors. Després hem començat també a fer proteccions intel·lectuals, el tema de les patents, de protecció de disseny industrial, tot això hi ha unes cosetes que les tenim en marxa i podria ser que tinguéssim la primera spin-off d'atenció primària de l'estat espanyol. Llavors això seria també una bona fita, és gairebé, aquí hi ha molta gent, diguem-ne, que ja ha muntat la seva spin-off a través d'altres centres de recerca. El Mario d'IDB ens explicarà una mica i volem seguir aquesta via també. Com a activitats externes ens centrarem en el Real World Lab. El Real World Lab és un Living Lab que neix amb la idea de que de vegades voltem pel propi mobile, que vaig estar ara fa unes setmanes, i d'altres events similars, i hi ha moltíssima gent fent coses en recerca, en salut. Moltíssimes coses innovadores surten a la tele, surten a internet, surten als diaris i al final moltes vegades aquestes coses no les trobem a la nostra vida. Què ha passat pel mig? Nosaltres pensem que moltes vegades el que passa és que no han estat testades en un entorn real i de la forma que s'ha de fer. Moltes, sobretot ara, són tecnològiques i falta aquesta part clínica que ells no entenen. Jo us explicaré una anècdota que molts ja l'haureu sentit, però la torno a explicar, que és que em vaig trobar una persona a l'Internet of Things World Congress del 2019 i tenien una plataforma de gestió penso que era de pacients diabètics, i li vaig preguntar, ostres, que xulo això, diu, l'heu tastat? I em va dir, sí, amb 8 persones. Bueno, 8 persones són poques. Ara ve el detall. Un era el meu avi. El meu avi, almenys, jo quan el poquet que el vaig poder gaudir, tot el que feia jo, ho feia superbé, per no dir una altra cosa. Llavors, què ens ha de dir el nostre avi? L'altre era el veí de l'avi. No vaig voler preguntar més, perquè la idea estava clara. Al final, quan tens pocs recursos, tires del que tens més a prop. Per això funciona? Doncs segurament no. Era una N petita i després, clar, l'experiència d'usuari és que, repeteixo, què ens ha de dir el nostre avi? I si fos la nostra àvia, doncs encara pitjor, no? Es tiraria més flors. Llavors, nosaltres pensem que hi ha molta gent desenvolupat tecnologies mèdiques, medical devices, aplicacions i plataformes de salut, coses d'intel·ligència artificial, i els hi falta aquesta peça. I nosaltres el que volem oferir és el reclutament de pacients. Nosaltres estem convençudíssims que per nosaltres, ho sabeu, tot i que és difícil, és una mica més fàcil que fer-ho a l'hospital. Si jo vaig al servei d'endocrino de qualsevol hospital, tinc malalts d'endocrino. Si vaig a primària tinc malalts d'endocrino, tinc malalts de moltes coses i tinc gent que no són malalts. Tinc pacients però tinc ciutadans i per tant puc fer moltes més coses. Puc tastar perquè tenim aquesta capacitat, tenim un comitè ètic i el que faríem és una experiència d'usuari i d'usabilitat si realment allò funciona de la forma. No sé si esteu acostumats, de vegades ens arriben apps o coses que són molt complicades d'utilitzar. I nosaltres encara, va dir que som joves, jo no tant, però els que comencem a tenir la nostra idea comencem a tenir de vegades dificultats amb el maneig. Llavors, això si des del dia zero es fa tenint en compte l'experiència d'usuari, això sempre va molt millor i segurament el mercat acceptarà molt millor. Després tenim un equip de recerca de qualitat que tenim aquí a l'Anna. Gràcies, Anna, perquè la majoria de les coses que estem fent ara sense tu no les podríem fer, t'ho agraeixo moltíssim. I després aquest segell de qualitat que podem posar. Llavors, sí. Anant una mica més al gra, intentaré passar els exemples així molt per sobre. Per exemple, aquesta mascareta que tinc aquí, aquesta és una versió del CSIC que porta el Proveil, que és un antiviricida. La versió FPP2, ells la van traspassar a una empresa que es diu Gomacams per poder fer la comercialització.
Què passa? Que aquestes coses en tecnologia sempre tenen un cost més gran que segurament la xinesa. Llavors ells volien tenir un argument de venda. L'argument de venda era, ells sempre deien, són més còmodes, t'aniran millor, si les renta les pot utilitzar una segona vegada i ja veureu. Llavors, què ens plantegeu? Nosaltres el que vam plantejar és un estudi d'usabilitat, de comoditat, de, per exemple, la gent que portem ulleres com nosaltres, que no se'ns embafin quan entrem en un lloc, sobretot dies com avui. Que la gent que porta barba, la gent que tenim eczema, que ens molesta, que no tinguem aquestes molèsties. I vam programar un estudi amb uns quants quaps amb els nostres equips que havien de portar 12 hores consecutives la mascareta i el que vam plantejar és aquest estudi. I de fet van anar tan bé aquestes mascaretes que les que teníem de reserva per fer com una tercera fase, perquè va ser un estudi creuat, les van utilitzar. I vam haver de demanar a l'empresa més per poder fer aquesta part. Les resultaven tan còmodes. Llavors aquest va ser un argument de venda. La segona, per exemple, eren uns pitets, que en aquest cas els pitets eren per residències, estaven bé, però tenien un problema, que la seva forma anaven amb un rotllo i quan havies de donar de dinar o de sopar a 25 persones grans era molt entretingut tirar-ho. Llavors el que va sortir d'aquesta experiència d'ús, d'aquests grups focals, era que es necessitava fer d'una altra forma, perquè no podien perdre tant de temps. Llavors el que va fer l'empresa és canviar, diguem-ne, la forma de la dispensació. Llavors li dones un argument, diguem-ne, per canviar, per fer una cosa que sigui més acceptable quan entri al mercat. Aquest, per exemple, que surt aquí de Fagor Cedrion, estan dissenyant un sistema per desinfectar estris. Llavors ens van dir textualment, del grup Mondragón de Fagor, em va dir al CEO, no haré ni un tornillo, ni un solo tornillo de esta máquina hasta que no sepa que en los centros de primaria los necesitáis. Entonces estem fent una sèrie de grups focals per veure si hi hauria acceptació i hi hauria necessitat d'aquest dispositiu i si hi hagués, com hauria de ser, com hauria de funcionar. Perquè al final aquesta empresa decidirà si ho tira endavant o no. Altres coses que fem, per aquí hi ha coses relacionades amb retinografies, amb la qual nosaltres evidentment reclutem pacients, li donem un cop d'ull a la qualitat de les imatges i sempre li donem aquest valor afegit a l'empresa que ells internament no entenen perquè són normalment enginyers, són desenvolupadors i aquesta part clínica els falta. I moltes vegades els hi falta també el volum. Aquí tenim, per exemple, aquesta que està tatxada. Vam fer una petita prova per mirar una sèrie de característiques cardiovasculars i no va sortir bé. Per tant, ara segurament aquests dies parlarem amb l'empresa i li direm tal com ho heu fet, això no tira endavant i no ho podrem fer. I nosaltres el que fem una mica és, quan ens ve el client, el que fem és proposta per proposta, analitzar-la, dividir-la en trossos perquè amb ells els sigui més fàcil de pagar i de veure quins són els recorreguts que tenen fins a arribar al mercat. Llavors això disminueix el seu risc per entrar. Llavors la idea és aquesta, captem un client, fem una entrevista amb ell, fem un disseny de la validació, que moltes vegades han posat alguns exemples, però d'altres, i aquí per exemple participant amb la nostra companya Diana, és un disseny de validació clínica, de dir, anem a mirar si realment el que tu dius fa el que realment dius des del punt de vista clínic. Això serveix pel que tu dius? Anem a mirar-ho, no anem a fer-ho amb 8 persones i la meitat de la família i l'altre veïns. Després el que fem, evidentment, és reclutar centres investigadors participants, intentem repartir en tot el territori. Un dels avantatges que tenim després sortirà és que tenim territoris de tot tipus, metropolità, tenim territoris rurals i podem fer coses molt diferents. I després, evidentment, una formació d'un equip específic sempre per treballar en aquest projecte. La idea després és tirar endavant una proposta amb un pressupost i aquí després de vegades podem participar en els futurs beneficis, de vegades simplement li cobrem la factura i aquí passi després l'ORIA i de vegades el que fem és anar amb una convocatòria. Anar amb una convocatòria comú en la qual ens interessa, muntem un equip, els ajudem a redactar, la gent de la UGP, de la Unitat de Gestió de Projectes també ens ajuda i diguem-ne intentem buscar una sortida per poder ajudar-los. Llavors, quines són les tipologies de clients? Doncs centres de recerca. Centres de recerca que els pugui faltar aquesta poteta nostra que tenim, com us he explicat diverses vegades, startups, empreses tecnològiques i, per què no, també inversors. Per què inversors? Al final un inversor té una bossa de diners per poder invertir i ha de prendre una decisió en algun moment donat i el que volen sempre és disminuir el risc. És compra barato, vende caro, és molt fàcil.
Llavors, per fer això has de tenir informació. Si, per exemple, li arriben una sèrie de projectes, si nosaltres som capaços de dir-los amb un petit estudi, donar-los aquesta petita informació de dir-los això té bona pinta però la gent no el vol, això està molt verd, això li falta una altra cosa, amb una inversió molt petita es poden prendre una decisió que segurament estalviarà molts calés. I al contrari, evidentment, una startup o spin-off, si va amb aquest estudi amb un inversor, li dirà no, és que no sóc jo qui diu que funciona i no sóc jo qui diu que la volem en el mercat, la volem instal·lar, sinó que ho diuen els investigadors de l'IDIAP Jordi Goll, perquè m'han donat suport i m'ho diuen. I tenim aquest segell fins i tot. Llavors nosaltres el que anem és anar a fires, anem coneixent gent amb la idea d'explicar el que estem fent. A través també d'ICEM i temes també ens donen el suport per poder-ho tirar endavant, poder conèixer més gent, poder tenir accés a molts més clients i de fet una de les raons per les quals estem a ICEM i temes és que aquest Real World Lab va agradar molt a la Carlos III perquè realment ajudava a implementar les coses a la nostra vida real, per això li diem el Real World Lab. Llavors, altres activitats que podem fer, d'aquí poc farem coses al Blanquerna a Madrid per presentar-ho, intentem fer jornades de networking, això que treballem amb ICEM i temes, jornades com la que fem avui i altres jornades que en farem i que participarem perquè la gent ens conegui. Anem una mica justet de temps i si algú té alguna pregunta aquí a la sala, encantats de respondre. I si no, us podeu enviar l'email a qualsevol dels tres, el que considereu més guapo o més guapa.